L'ansietat, l'angoixa i l'estrès són els trastorns actuals del segle al món occidental. Una eina per prevenir-los, segons els experts, és l'educació emocional. Avui visitem el Col·legi Sant Rafael de la Selva del Camp per parlar-ne d'aquest tema amb dues especialistes. Amb aquest reportatge nosaltres posem el punt i final a la Setmana del Camp de Tarragona. Ens tornem a trobar aquí, a la mateixa hora, la propera setmana. Aquest és el dau de les emocions. En les seves cares s'hi representen diversos sentiments, com l'alegria, la sorpresa, el dolor o la tristesa. Cada nen tira el dau a l'aire, llegeix el sentiment que surt i identifica situacions que vincula amb aquell estat en concret. Aquest és un dels tallers bàsics del que es coneix com a educació emocional. Però en què consisteix? La intel·ligència emocional és aquella capacitat per poder reconèixer les nostres emocions i la dels altres. A partir d'aquí, gestionar aquestes emocions i treballar amb les habilitats socials que són les que ajudaran a gestionar aquestes emocions. Habilitats socials com l'empatia, l'autoestima. Aquesta tipologia d'educació ja s'ha implementat en diversos centres educatius, com en aquesta escola de la Selva del Camp. Concretament han desenvolupat un projecte titulat Jo puc, nosaltres podem. Els nens es fan abraçades i també fan assemblees. I és que a partir del treball basat en les intel·ligències múltiples pretenen aconseguir que l'alumne es conegui a si mateix en el terreny emocional. Concretament, Jo puc, nosaltres podem, serveix per educar les emocions de forma saludable. És a dir, volem alumnes o nens que siguin emocionalment sans, que comparteixin el que senten, que sàpiguin posar nom a les seves emocions, que les sàpiguin identificar amb els altres i acceptar-les, que sàpiguin ser autònoms i ser persones capaces de superar els problemes i les dificultats que li posi la vida. A P3, per començar, els infants es reconeixen a ells mateixos i al seu grup classe amb el lema Em conec i em reconec. Identifiquen els punts en comú de tots ells i a la vegada reconeixen les seves diferències com a trets positius. Afavoreix molt l'autonomia del nen i l'autoconeixement d'ell mateix i de totes les normes que podem anar posant. Els infants de 4 anys ja fan un treball emocional com a tal, a través del que veuen, el termòmetre emocional, la capsa de les emocions, la capsa dels petons o el dau que els ensenyàvem al principi. El mostre de colors s'ha fet un embolic, que el mostre ens ensenya a nosaltres com estem. Els nens han après a expressar com se senten, a posar nom a les emocions, a compartir-ho amb els altres. Amb 5 anys la clau del procés passa per entendre que els nens i nenes formen part d'una comunitat, ja sigui la classe, l'escola o el mateix poble. Nosaltres hem treballat el projecte Jo puc, nosaltres podem, com el nen està integrat dintre la seva societat més propera. Com tots som únics, especials diferents, es van dibuixar dintre una peça de puzzle la cara. Ells, aquesta cara, quan es van tornar a dibuixar, tot el cos vam integrar-ho en un puzzle perquè vegin que ells estan integrats a dintre de la classe. Ens hem dibuixat a nosaltres i hem escrit el nostre nom amb el llenguatge de signes. Doncs a la classe tots som especials i diferents. Des de l'escola dediquen unes 2 hores setmanals al projecte i en destaquen el paper actiu dels alumnes, ja que en tots els cursos es fomenta l'assemblearisme com a model per a prendre les decisions. Amb Assemblea decidim com volem que treballem aquell dia un aspecte concret i s'escolten les opinions dels alumnes i els alumnes són una miqueta els protagonistes del seu aprenentatge. La Pili i l'Aida, d'altra banda, són expertes en aquest terreny educatiu que s'està imposant arreu i que no es limita als infants. No obstant això, consideren essencial un treball des de ben petits per prevenir possibles trastorns d'adults, com l'angoixa o l'estrès, cada vegada més generalitzats entre la població. Treballar amb nens ja des de petits, aquest aspecte és el que ajudarà a que d'adults puguin tindre una qualitat de vida en les gestions de l'estrès, en les gestions de conflictes que es puguin trobar, perquè al fi i al cap fa una ajuda preventiva dels possibles trastorns per evitar aquests possibles trastorns. Elles dues van començar fa uns anys fent tallers de descobriment emocional per a infants, però han acabat creant Descobreix, un blog per difondre l'educació emocional a través de la xarxa. La idea és que la gent faci el seu propi diari, els adults. Llavors allí cada 15 dies anem penjant una activitat senzilleta perquè cada un s'ho autoapliqui i vagi seguint el seu diari, tot seguint la intel·ligència emocional. L'autoreconeixement de les pròpies emocions i la capacitat de relacionar-se correctament amb l'entorn social són factors clau per gaudir d'una vida sana mentalment, segons els experts. Asseguren que els resultats d'aquesta formació es visualitzen molt ràpidament i un altre consell que donen: mai és tard per començar a treballar les emocions.